Diane, 11:30 del matí, 24 de febrer, entrant al poble de Twin Peaks. Està a 8 quilòmetres al sud de la frontera canadenca. No havia vist mai tants arbres a la meva vida. Com dirien Fields, preferiria ser aquí que a Filadèlfia. 12 graus en un dia lleugerament ennuvolat, l'home del temps ha dit pluja. Si tots poguéssim cobrar per estar equivocats el 60% de cops, no caldria treballar. El quilometratge està a 127.693, dipòsit en reserva. Hauré d'omplir el dipòsit quan arribi. Recorda'm dir-te quan m'ha costat. El dinar ha costat $6.31 a l'Amblaider Inn. Això està a l'autopista 2 al costat de Louis Fork. Ha estat un entrepà de tonyina, un tall de pastís de cireres i un cafè sol. Ben bo que estava, collons. Diane, si mai ets per aquí, el pastís val la pena. D'acord. Sembla que m'haig de trobar amb un tal Sheriff Harry S. Truman. No serà difícil de recordar el nom. A l'Hospital Callum Memorial. Anirem a la unitat de cures intensives a veure la noia que s'arrossegava per les vies del tren. Quan acabem aniré a buscar un motel, segur que el xèrif me'n pot recomanar un de net a un preu just. El que necessito, un lloc net a un preu just. Ah, Diane, quasi me n'oblido. Haig de descobrir quins arbres són aquests. Són fascinants.